També el tema dels 16 anys que ha sigut polèmica, l'únic que se fa en la futura llei s'equipara l'edat per a decidir sobre una interrupció voluntària de l'embaràs a l'edat reconeguda per a prendre decisions a l'àmbit sanitari. La majoria d'edat en caràcter general sanitària són els 16 anys. Així, el que s'ha intentat fer és igual quan se va aprovar la llei del matrimoni homosexual, pareixia que al dia següent anaven a casar-se tots. I així pareix que totes les xiquetes de 16 anys vagin a quedar-se embarassades i vagin a avortar al dia següent. Jo crec que així és molt interessant, i això crec que està en internet, en YouTube, un anàlisi que fa Iñaki Gabilondo sobre el tema dels 16 anys, en el sentit de que la llei, o sigui, el govern socialista no va legislar, i ningú pot legislar, la confiança que se tenen els pares i les mares en els seus fills i les seues filles, sinó que quan n'hi ha aquesta confiança no n'hi ha ningú problema. Jo suposo que la primera porta a la que cridarà una dona de 16 o de 17 anys si se queda embarassada i vol avortar és a son pare i a sa mare, però quan no n'hi ha aquesta confiança, per més que ens empenyem des de la norma, mai va existir. I l'únic que hauríem fet així és o que se'n vagin a Portugal, que sí que poden fer-ho sense el permís dels pares, o a Holanda, o que vagin o abocar-les a la clandestinitat en tot el perill per a la seva salut que això comporta. En aquest sentit me pareix d'una absoluta hipocresia tota la perversió que s'està fent sobre aquesta qüestió. O sigui, lo normal és que sí, i és lo més habitual, que n'hi hagi confiança, però n'hi ha supostos en què aquesta confiança no està per diferents motius, perquè són famílies desestructurades, perquè a lo millor la dona de 16 o 17 anys està embarassada d'algú del seu mateix àmbit familiar, i ja m'explicareu a mi ahir quina confiança n'hi ha, i si té que demanar permís vull dir que n'hi ha situacions que per més que la norma diga o faça no va solucionar-les. Aleshores jo crec que aquesta és la millor solució, tot i que el que sí que s'introduís, que després ho valorarem, és una esmena perquè des del grup parlamentari i des del mateix govern se'ns instava que així fora, volíem alcançar el màxim consens en aquesta llei. No volíem que fos una llei sola socialista, o no volíem que ens digueren que hem apartat a tots els que no pensen ideològicament com nosaltres, sinó que volíem arreplegar a tots els que són conscients de que n'hi havia una divergència entre la realitat i la norma que n'hi havia fins a aquests moments. Aleshores, l'únic que s'ha introduït és una esmena del PNV, que ha tingut els seus problemes per al final recolzar el dictamen, en el sentit de que s'informarà als pares o a tutors, però que la decisió última sempre la té la dona a partir de 16 anys. No han volgut en ningú moment entrar en el seu joc de que si l'avortament sí o l'avortament no, perquè això ja havia estat massa clar, i el Partit Popular durant 8 anys de govern no s'havia plantejat canviar res de lo que n'hi havia, i durant 4 anys va tindre majoria absoluta. Per això des del Partit Socialista defensem el dret a decidir de les dones en l'exercici de la seva pròpia sexualitat i reproducció, i també diem clarament que això, la nova llei no obliga a ningú a fer res que no vulgui fer i que no s'adequa a les seves pròpies conviccions morals. De tota manera, hem de dir que les disposicions legislatives que pretenen canviar estructures socials arrelades i comportaments que s'han manifestat durant massa temps han de tenir un suport important en un àmbit que jo considero fonamental i en el que crec que és el principal motor de canvi a la nostra societat, que és l'àmbit educatiu. Com abans he dit, és on està treballant també el govern i d'una manera transversal. Per això no entenc, des del primer dia no aconseguís entendre la posició del Partit Popular en contra d'educació per a la ciutadania, quan el que pretén aquesta assignatura és que s'impartís en 19 països de la Unió Europea, és formar ciutadans i ciutadanes en valors com la igualtat, la solidaritat, la tolerància, el valor del consens, la participació, que coneguen la Constitució, els drets humans, els valors de la democràcia.
Us he de manifestar que de quasi tot el que hem parlat, la llei integral contra la violència de gènere, la llei d'igualtat, l'educació per a la ciutadania, tot està recorrit al Tribunal Constitucional per el Partit Popular en la pretensió de judicialitzar els drets de les dones i tots els avanços socials. I que en tots aquests recursos el Tribunal els ha desestimat perquè en tots els casos s'ajustava la normativa a la Constitució. Jo suposo que també ho faran en la nova norma que aprovarem en primavera, però també us dic que des de l'informe del Consell d'Estat avala la constitucionalitat de tots els seus articles. El grup parlamentari socialista, com us he dit abans, ha treballat dur per aconseguir el màxim consens possible. Els acords que es va arribar abarquen qüestions com la regulació i objecció de consciència dels professionals sanitaris que intervenen directament en la interrupció voluntària de l'embaràs, perquè fins ara, darrere de l'objecció de consciència, si en un hospital o en un departament de l'hospital objectava la limpiadora, ja no se podien practicar interrupció voluntària de l'embaràs, o tot l'hospital objectava. L'objecció de consciència, i això està avalat per estudis de dret penal i de dret civil, la consciència és individual. Aleshores, l'objecció de consciència no pot ser de tot l'hospital, serà d'un metge, serà d'un infermer o infermera, d'una metge, però no pot ser de l'administratiu que està darrere del mostrador. Per això ahir també s'ha insistit en que siga així, perquè darrere d'aquesta qüestió s'amagaven, jo crec que d'una forma hipòcrita, per tal de no o d'evitar-se problemes, com els que abans hem dit. Això queda despejat. És un bon dictamen el que així del Congrés i que en els pròxims parell de mesos tinguem ja definitivament aprovada la llei. Per acabar, vull destacar que com dona i com socialista i com ferma defensora de la igualtat d'oportunitats estem en un moment històric. La llei representa un avanç històric per a les dones que ens homologa a la resta de legislacions de països europeus. O sigui, si no som alienígens que ens hem inventat un dia, ens hem alçat el dia i anem a fer la llei d'interrupció voluntària de l'embaràs en contra de tots, sinó que l'únic que fem és homologamos aquells que sempre han anat per davant de nosaltres en drets. En definitiva, és una llei que vol donar més seguretat, més garanties jurídiques a les dones i als professionals sanitaris. És una llei que fa que desaparega del Codi Penal la pena privativa de llibertat, l'amenaça de presó a les dones. És una llei que respecta el dret de les dones a decidir sobre la seva pròpia maternitat, que garanteix l'accés a la prestació mitjançant els serveis públics de salut i que posa l'accent en la prevenció, en evitar embarassos no desitjats i per tant en disminuir precisament el nombre d'avortaments. És una llei que dona la màxima importància a la sensibilització, a l'educació, a l'accés a la planificació familiar i als mètodes anticonceptius. Estem donant passos importants que es van igualant al conjunt de països de la Unió Europea i ens fa seguir avançant per la senda de la igualtat, de la llibertat i dels drets. I vull acabar ja de veritat dient que en un tema tan transcendental en la vida d'una dona com és decidir sobre la seva pròpia maternitat, era hora ja de que no es queden de demanar ni permís ni perdó. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Anto, per aclarir-nos tots els dubtes que teníem sobre aquest nou dret que el govern socialista proposa a debat. I com ja vaig comentar en les televisions locals quan vaig anar dilluns passat, la diputada està oberta a qualsevol tipus de pregunta sobre aquesta temàtica i sembla que teniu la possibilitat de solucionar els vostres dubtes i vos anime a la participació, ja que fem d'aquest acte un acte participatiu. De Onda, también hemos quedado con esa partida, y conoces del grupo de Villarreal que canta música típica de la